Exràdio, programa de difusió. Una conversa entre l'artista Pep Vidal i la comissària Glòria Picazo. Bé, i de fet aquesta conversa que estem fent ara parteix d'una invitació. Aquí experimentem amb l'art, de fer una vitrina que dona al carrer, i si ens pots explicar una mica d'on ve aquesta iniciativa de la vitrina i després també quina ha sigut la teva proposta per la vitrina. Sí, en aquest cas és des de, tal com dius, experimentem amb l'art de poder fer una producció nova alhora que pugui ser exposada en un espai que és molt de pas, que és una vitrina que es veu des del carrer Torrijos, carrer Torrijos. I llavors el que vaig voler fer és parlar sobre la idea del desgast, perquè aquesta vitrina és durant el principi del 2024 i a vegades jo me n'adono que últimament, i des de fa un temps, em noto un pèl desgastat, no? En el sentit de personal, perquè és com aquestes dinàmiques de treball que tenim i del dia a dia, no? És com són molt opressives, no? Com has de fer això per això, tal, sempre hi ha unes dates, uns deadlines, no sé què, pam. I a vegades penso que ens estem perdent una mica amb tota aquesta sobreproducció en general, no? I llavors, igual que estàvem dient que parlàvem sobre la mesura, no? Sobre mesurar un dipòsit o unes plantes o un buit, vaig començar a pensar en la idea de mesurar diferents objectes, o sigui, mesurar el desgast d'alguns objectes, no? Aleshores la vitrina consistirà en l'anàlisi de tres objectes, que són unes botes de muntanya. Llavors s'ha mesurat la quantitat de sola que s'ha gastat i s'ha fet una impressió 3D corresponent a la quantitat de sola que s'ha gastat. La segona és una goma de borrar, que també es va gastant. Es va gastant i es va perdent. I la tercera serà una roda de cotxe. Llavors, aquests tres elements, que són molt diferents, però que alhora tenen aquest desgast que a poc va passant, no? Doncs és una espècie com de petit, per mi, autopersonal toc d'atenció, de com potser no fa falta fer tantes coses, no? I fer-les més tranquil·lament i disfrutar-les més, perquè és això, no? Que sempre, per mi, els projectes amb els que treballo, sempre la meva vivència personal sempre està allà, no? Sempre d'una manera o una altra, a partir d'aquests diàlegs que estem parlant, però alhora també diferents interessos, moments, etc. sempre hi són, i en aquest cas volia com això, no? Parlar una mica sobre aquesta sobreproducció, aquest desgast que jo em noto en mi mateix, però que no només noto en mi mateix, sinó que la majoria del meu entorn, parlant, no? Sempre en conversa, el que sigui, sempre tots anem cansats, tots anem sempre atabalats i alhora cansats, no? Llavors és com portar-ho al terreny que a mi veig que puc aportar-hi més, que és des de la mesura, des de lo petit, des de coses que es van perdent, aquests canvis infinitesimals, i en aquest cas és com mesurar aquests tres objectes. I després d'aquesta reflexió que acabes de fer ara mateix, partint de la teva pròpia experiència personal, potser el quart hauries de ser tu, mesurar-te. Mesurar el meu desgast, sí, ho podria fer, sí. Aquí ho deixo, però em sembla, no?, perquè has parlat molt des de la pròpia experiència i des de, sí, no?, de la pròpia vivència, sí. I estàs parlant de tres objectes, però tot el discurs que has fet l'has fet sobre tu, o sigui que igual res. Ara em diràs allò de m'estàs fent l'obra, com em dius de tant en tant, però bé. No, i per acabar sí que podríem parlar d'alguns dels projectes que tens entre mans, no? Sí. Que amb el que també vaig seguir una mica de prop, no? El que has demanat una beca, i tens una beca, no?, per fer sobre una muntanya, el Cerro Pedernal, no?, als Estats Units, no? I bé, parlar d'això, després de com ho lligues amb la muntanya del Cézanne, tot el treball últim ara actual que m'estaves ensenyant ara aquí al teu taller.
Com dèiem igual abans que últimament treballo sobre ja objectes o material ja preexistent, en aquest cas el projecte del Pedernal es diu, és amb el que em van donar la beca Leonardo BBVA, i amb la que estic molt content perquè les condicions són molt bones per tal de poder realitzar un projecte de 18 mesos, que és una d'aquestes coses que no desgasta tant com que no desgasta i que reconforta el fet de poder fer una investigació científica, perquè al final el projecte aquest, la investigació que estic fent és científica a través o a partir d'un projecte artístic. Això és una línia que vull treballar molt més i que d'alguna manera en l'exposició de l'A igual a B que he comissariat a finals del 2023 i inicis del 2024 a la Fundació Antoni Tàpies també ha tingut, no?, el fet de poder analitzar científicament, que és que a més parteix i ve del projecte que vam fer a la Fundació Sunyol, no?, d'analitzar científicament o des d'un altre punt de vista diferents peces, no?, que hi ha d'altres artistes, i en aquest cas em va interessar molt, m'encanta la George O'Keeffe, i em va interessar molt el seu epitafi, que ella va pintar durant molt temps, no?, una muntanya, el Cerro Pedernal a Nou Mèxic, i en el seu epitafi ella va dir que Déu li havia dit que de tant pintar la muntanya li pertanyia, no? I em va agradar molt aquesta idea boja, però alhora molt potent, de poder particularitzar o posseir alguna cosa tan fort com una muntanya, no òbviament des dels diners o des del poder, sinó des del coneixement, no?, des de la reiteració, el fet de vas a pintar una vegada i una altra, i finalment allò et pertany, no?, o almenys Déu diu que et pertany. I llavors el projecte és tan senzill i tan difícil com mesurar l'aire que envolta aquesta muntanya, el Pedernal, tot l'aire que l'envolta, no només actualment, que també ja és molt complicat, sinó històricament, amb mètodes científics, també a través de les pròpies pintures de la George O'Keeffe estem analitzant com influïa o com els diferents, com que tenim, clar, hi ha una repetició, no?, de pintures d'aquell mateix espai, aleshores és com si puntualment en aquest cas la datació que tenim és simplement de l'any, no?, però com vas veient la vegetació i els núvols, etc. O sigui, els núvols, per exemple, que són tan efímers i que estan en aquella pintura concreta, parlen sobre les corrents de l'aire, no? Estem veient com a partir de la vegetació i dels núvols de les diferents pintures, com històricament l'aire del Cerro Pedernal ha anat canviant, i alhora també estem agafant diferents estacions meteorològiques i de mesures del voltant actualment del Cerro Pedernal, i el que estem fent és com una espècie de llesques, és a dir, des de 3 o 4 o 10 quilòmetres cap amunt fins avall, fins a la pròpia muntanya, com diferents mètodes, podem agafar diferents mètodes per tal de poder això, no?, analitzar i conèixer aquest aire, no només l'aire a nivell de partícules, sinó també doncs, tot el tema de radiacions, tot el tema de partícules en suspensió, és a dir, portar-ho com una sistematització d'això, aquest aire, vent, etc., que envolta aquesta muntanya, per finalment poder dir d'alguna manera que Déu em pugui dir que de tant conèixer aquest aire em pertany, no? Sí, i això suposo que projectes com aquest, que ja agafen una dimensió espectacular, no?, cada vegada necessites també col·laboracions externes, no?, que d'alguna manera, no?, t'ajudin, i això em sembla molt important, no?, de com tirar mà d'alguna manera, no?, d'especialistes que et puguin donar una empenta a lo que és la conceptualització del projecte. Sí, totalment, en aquest cas, i en altres també, però en aquest cas estem treballant amb meteoròlegs que estan donant-nos suport a nivell científic. Alhora també hi ha un estudiant que està fent el seu TFG de física, el treball final de grau de física, l'està fent amb aquest projecte. I això em sembla molt interessant també perquè ella defensarà el seu projecte des d'un punt de vista científic purament, però d'un projecte que neix des d'un projecte artístic, és a dir, el fet
de vehicular o vincular una recerca científica a través o a partir d'una recerca artística. Em sembla un camí molt, molt important a explorar, no? En el sentit de que normalment les investigacions científiques estan sempre regides al final també per una mecànica i un sistema molt, molt propi, que és el de publicacions, articles, congressos, etc., sobre uns temes ja també bastant sempre, o sigui, en expansió, òbviament, però alhora sempre hi ha unes igual que havíem parlat de les plantes d'elements socioeconòmics o polítics, al final amb la recerca científica també. Doncs en aquest cas és com agafar a partir d'un interès o d'un projecte artístic, portar-ho a un altre terreny, no? I crec que és enriquidor per les dues bandes. Jo, si pot servir també com a exemple, no? Recordo quan vaig venir al laboratori d'òptica de la Universitat Autònoma, on treballes, no? I vaig fer la visita de tots els projectes, no? Com estaven els estudiants posant en pràctica, m'explicaven allò que havien escoltat a l'aula, no? I com d'alguna manera el diàleg va ser molt exactament això que tu dius, no? Ells m'explicaven exactament, doncs estem mesurant cada quart d'hora, vull dir, el raig de llum, no? Quina línia dibuixa i tal, i jo anava dient, uau, si és una línia de temps, i ells em deien, línia de temps? I jo, sí, perquè clar, cada 15 minuts, no? Vas marcant aquesta línia que va pujant i tal, no? I llavors, vull dir, és com un exemple que vaig viure en primera persona, no? De com realment parlàvem del mateix, però des d'òptiques totalment diferents, no? Jo, d'un llum i ombra, d'això, de línies de temps, no? D'espai, no? Que dibuixava el temps, de no sé què, i ells em anaven dient, no, si això és un experiment que he de constatar el que m'han explicat a classe si realment funciona o no funciona, no? I per mi va ser un exemple molt, molt, molt clar, no? De tot això. Sí, tal com deies, jo estic de professor de física a l'Autònoma i d'aquesta assignatura, laboratori d'òptica, i jo intento com agafar la meva experiència artística, portar-la al propi laboratori, i el fet de que a vegades venen visites, no? Com la teva o com altra gent com dins del context artístic que a ells i elles els dona una altra perspectiva, una altra lectura, no? I en aquest sentit, amb aquesta exposició d'A igual a B de la Fundació Antoni Tàpies, que he estat comissariant, 4 estudiants de física, probablement amb algun o alguna vas coincidir, han fet l'anàlisi físic, químic o des del terreny que volien de les 13 peces que estaven exposades, no? Hi havia una part que era el que anomenaven casos d'estudi, i al final no deixava ser, i altra vegada, el que jo vaig fer a la Fundació Sunyol, però fet per ells i des d'un altre punt de vista, no? Però... Bé, en definitiva, això, que tornem al mateix, no? Les col·laboracions, els punts de vista diferents, no? Les mirades creuades, no? Com deia el títol del projecte, de les memòries creuades, no? Del projecte de la Sunyol, doncs és el que realment enriqueix els projectes, no? Des de cadascú, des del seu metre quadrat, per molt buit que hi hagi, no arriba gaire lluny. Bé, jo crec que ho podem deixar aquí. Hem fet un recorregut per això, pels moments de trobada que hem compartit en aquests últims anys, i moltes gràcies per compartir-ho. Exradio, un projecte d'art. Espai de reflexió.